Saps com funciona el mercat elèctric? T'ho expliquem en poc més d'un minut. El cost de l'electricitat no és fix, sinó que puja i baixa cada hora seguint la llei d'oferta i demanda, com la borsa. En aquest cas, la gestió del mercat diari de l'electricitat la fa OMIE. Cada dia a les 12 es fa la subhasta per definir el preu de l'electricitat hora a hora del dia següent. Les comercialitzadores diuen a quin preu estan disposades a comprar l'energia pels seus usuaris i els productors a quin preu la volen vendre. És el que es coneix com a pool elèctric. Amb totes les ofertes sobre la taula, ordenades de menor a major, OMIE estableix el que s'anomena com el punt de cassació, on convergeixen l'oferta i la demanda. Aquest serà el preu al que es vendrà l'electricitat a una determinada hora del dia següent. I aquí ve el punt més controvertit. Tota l'energia serà venuda al preu que marqui el punt de cassació, independentment de les ofertes anteriors. D'aquesta manera, primer es venen les energies amb uns costos de producció més barats, com les renovables, i si no n'hi ha prou per cobrir la demanda, entren les energies més cares que provoquen que tota l'energia d'aquella hora sigui venuda a un preu més car. L'objectiu és que, com totes les centrals productores cobren el mateix independentment dels costos, s'incentiva a utilitzar les centrals més barates, fet que genera una competició per veure qui pot produir més barat i així, a la llarga, baixar el preu de l'energia.